Estem al segle XV, en el qual la literatura fa molta referència a la música, fins al punt que l'autor Jaume Roig, en la seva obra més important, l'Esperit, fa una enumeració de diversos instruments. Però no només Jaume Roig, sinó Joan Martorell, en el Teatre Blanc, fa referència als instruments que en l'època s'empraven en l'escena d'una festa. Una de les formes de cultivar la música i la literatura en aquella època eren les capelles musicals. De la que anem a parlar nosaltres és la capella del Duc de Calàbria, que va donar com a fruit d'obra el cançoner del Duc de Calàbria, o també anomenat el cançoner d'Uppsala per el lloc on es va trobar, a Uppsala, en Suècia. En ell es repleguen diversos viancets que parlen de moltes coses, com desitjos amorosos, de poemes de la Margarida o la Malcasada, pastorils, etc. Anem a fer referència a l'autor Pere Serafí, ja que és l'autor de la pròxima obra que vam interpretar, que és El Vella de Bosc. Pere Serafí va ser un autor que, encara que en dia es centrava en l'art en el sentit de la pintura, va conrear molt la literatura, fins al punt que va col·laborar amb autors com Ausiàs Marc. Pere Serafí va participar activament dintre de la capella del Duc de Calàbria, fins al punt que es va donar l'obra de Vella de Bosc, Joan Amorós. Farem referència també a Joan Timoneda, ja que encara que no va escriure Vella de Bosc, sí que se va encarregar de fer en el seu cançoner bilingüe, Plors enamorats, un recull de poemes i cançons anteriors a la seva època. Ho va fer durant l'època de la decadència, per la qual cosa és un autor que destaquem més. En el seu cançoner Plors enamorats trobem el Vella de Bosc, Joan Amorós, amb algunes correccions. Per últim, parlem de Mateu Fletxa, que va ser un dels homes més influents dins de la capella del Duc de Calàbria, ja que inclús van dir que la va dirigir ell en alguna època. Ell va ser compositor d'una gran quantitat de sarades, que són composicions a quatre o més veus, i també se va encarregar de fer la música del Vella de Bosc. Anem a cantar el Vella de Bosc, que és un prec de l'home a la dona per a que li doni el seu amor. Al costat anem a parlar també del quadre que hem elegit per a il·lustrar la cançó, que són Eros i Psique, perquè considerem que és una obra d'amor clàssica, i també perquè el renaixement